Em sap greu, no? Perdó, em sap greu arribar tard, tu. M'han atracat sortint del metro. Què dius? Sí, noi, sí. No, home, no, que és conya. Ai, ja ho ves. Com vols que un comercial vagi en metro? Es nota que no és del ram, eh? No, ara de bo, em sap greu arribar tard, no tinc cap bona excusa. No feia ni 5 minuts que esperaven, no pateixis. Seu, no? Sí. Doncs bé, en Miquel m'ha dit que tens una empresa de gelats. Sí, exacte. La gelateca. I que busques un comercial. Sí. Doncs jo soc comercial i estic buscant feina. Em sembla que som la parella ideal, eh? Sí o no? Home, Quim, això potser estaria bé que ho decidís l'Ernest, no? No, sí, ja m'està bé que tingui aquesta empenta. Ho veus, si no passa res, si acabarem entenent-nos. Doncs si és així us deixo, eh? Queden apagant foc. Cap problema. Vinga, fins ara. Per cert, Quim, saps que l'Ernest coneix la Cesca? Quina casualitat, no? Mira, no, sí, quina casualitat, la Xesca. Sí, Barcelona és un poble. Totalment. Si necessiteu res, sóc a l'altre despatx. Va. El Miquel m'ha passat el teu currículum i he vist que tens una llarga experiència com a comercial. I pel teu tarannà és evident que t'agrada la gent i que tens recursos. Va, el tracte directe amb el client és el que més m'agrada. Sí. I quina disposició tens de cara a anar amunt i avall? En principi la feina és per Catalunya, però també hauràs de passar algunes nits fora. No, per això no hi ha cap problema, eh? No. No, entén-me, jo t'ho he de preguntar perquè mai se sap, cadascú sap la seva situació personal. No, mira, jo estic casat i tinc un fill que ja és gran i que no viu a casa i això... Mira, Quim, el que més valoro a l'hora de contractar algú és la confiança. Si hi ha algun problema, m'agradaria que en parléssim ara. No, el problema no era A veure... Jo... Estic esperant un altre fill. Sí, però això no serà cap problema, per la feina, vull dir. Ja ho veus, a la meva edat, tu, no? La vida de vegades et sorprèn, no? I t'has de deixar sorprendre, també, no? Perquè és com... Enhorabona, doncs. Sí, gràcies.